Granissat de llimona. Fet a casa i ben fàcil. Aprofitem la pell de la llimona, només faltaria llançar-la. És pecat, perquè és on hi ha tots els aromes. Ara bé, només la part groga de la pell, perquè la blanca amarga. Sobretot com que aprofitem la pell, la llimona ben neta. Vinga. Una petita olla, el suc, el sucre, i ara deixem que tot plegat agafi textura de xarop. Potser trigarem 5 minuts, a foc lent. És una textura més de xarop. També ha canviat el color. Trasbassem el recipient que anirà al congelador, posem la pell, ara aigua freda, barrejo, tapem i al congelador. Ja ha passat ben bé una hora, s'han de trencar els cristalls. Segona hora, aviam. De fet ja el tenim, I ja el col·loquem al nostre got. Granissat per 2, I sobretot no t'oblidis el toc de gràcia, Sense el parasolet de paper no hi ha granissat. És el granissat que faràs aquest estiu. És boníssim. Boníssim.